Hola xics, hola xiques, anem a passar de número decimal a fracció i de fracció a número decimal, val? És molt fàcil. Mireu, seguim sempre els mateixos passos. Primer, escrivim el número sense la coma. Posem la línia de fracció i baix posem la unitat, que és el número 1, seguida de tants números com tinga darrere de la coma, val? Darrere de la coma sols n'hi ha una xifra, sols posem un 0. Tornem a començar. Primer, escric el número sense la coma. Després faig la línia de fracció i vaig posar la unitat, que és el número 1, seguida de tants zeros com números tinga la part decimal del meu número. Sols té 1, sols un 0. I després, això ho arregle perquè 0,5 ja sabeu que és 5. Anem al següent. Primer, escric el número sense la coma. Podria posar 0,32, però ja no vaig a posar el 0 perquè sé que després tinc que borrar-lo. Poso el número sense la coma, poso la unitat i compte 1 i 2 números darrere de la coma. 2 zeros. Anem al següent. Primer, escric el número sense la coma, línia de fracció, escric la unitat i compte 1 i 2 darrere de la coma. 1 i 2 zeros. Escric el número sense la coma, línia de fracció, la unitat i quantes xifres decimals tinc? 1, un 0. L'últim. Escric el número sense la coma, faig la línia de fracció, escric la unitat i compte 1, 2 i 3 números darrere de la coma, en la part decimal. 1, 2 i 3 zeros. I ja ho tindríem. Anem a veure com es fa al contrari. Val? Mireu, al contrari el que tenim que fer és escriure el número. Doneu-vos compte que jo m'he deixat un poquet d'espai per si em fa falta. I després tindré en compte el següent. Tinc que dividir 102 entre 10. Teniu que tindre present que qualsevol número el puc convertir en decimal posant-li 0. O puc fer que tinga més xifres decimals afegint zeros darrere. 3,2 és el mateix que 3,20 o 8 és el mateix que 8,0. Tenint això present, me pose a on aniria la coma. 102 hauria de tindre la coma així. Aleshores, el que jo vaig a fer és manejar la coma una vegada cap a l'esquerra perquè el que vull és fer el número més xicotet. Aleshores, la coma estaria així i ara està així. Esta és la primera manera si sabeu dividir manejant la coma. Una altra forma de fer-ho. Escric el número i compte. Si sols hi ha un 0, vol dir que sols hi ha una xifra decimal dalt. Aleshores, poso la coma de forma que sols tinga una xifra decimal. Fem un altre de la mateixa manera. Escric el número i veig que així hi ha 2 zeros, aleshores el meu número ha de tindre 2 números decimals. Per a que tinga 2 números darrere de la coma, així davant, què puc posar? Un 0. Molt bé. Anem al següent. Escric el número i compte zeros. 2. Aleshores, així hauria d'haver 2 números decimals. Què puc posar per a tindre 2 números decimals? Zeros. Aleshores, poso la coma de forma que tinga 2 números decimals i continue completant amb zeros. I l'últim, anem a fer-lo com si tinguérem la coma així. I tinguérem que manejar la coma 3 voltes. 1, 2 i 3 zeros. 1, 2 i 3. La coma cauria així. I per supost complete amb un 0. I aquesta seria la forma més senzilla de passar de fracció a número decimal o de número decimal a fracció. Espero que us servisca. Adeu.